Acabem de deixar enrere un 2022 molt actiu en el món literari, tant pel que fa a la producció local com nacional. És per això que hem volgut fer una mirada retrospectiva per descobrir quines han estat les lectures favorites dels clients i clientes de la llibreria L'Altell durant l'últim any. Fent una anàlisi general de l'any, però, el sector ha viscut una certa reculada que ha tornat la lectura a les xifres del 2019. El 2022 hem reculat els números abans de la pandèmia. Ha estat un any que ha costat més. Si bé havíem trobat molt de refugi amb la pandèmia, amb el llibre, bueno, algú sí que s'hi ha quedat i que llegeix potser no tant com abans, però igualment continua amb aquest hàbit. Però sí que nosaltres hem notat que, no només nosaltres, com a llibreria L'Altell, sinó a tots els llibreters en general de Catalunya, hem notat que els números hem tornat just abans de la pandèmia. Les èpoques aquestes que teníem també de més quietud s'han tornat a instal·lar, o sigui, tornem a estar una miqueta amb la tònica del que han estat les llibreries prèvies a la pandèmia. Jo faig una crida a que no deixem estar els llibres i que continuem llegint, perquè és que sí, ens hem de nodrir de la literatura per créixer i per ser lliures. No obstant això, la producció ha estat molt gran, consolidant una tendència creixent en què veiem aparèixer cada vegada més llibres, de més qualitat i d'àmbits variats com la novel·la, l'assaig o l'àlbum il·lustrat. Això és una febre. N'hi ha cada vegada més de títols. És una bogeria. Arriben títols, però de sota les pedres. I espera't aquest 2023, perquè està sortint amb molta força. Ja estem preparant el Sant Jordi, a hores d'ara, nosaltres. És dir, que el 2022 hi va haver-hi molta producció. És cert que nosaltres també hem tingut en el nostre sector una crisi amb una distribuïdora que ens ha afectat moltíssim aquest any 2022 i encara ens està afectant moltíssim. Ens ha deixat sense llibres molt importants a les llibreries, que ens han arribat molt més tard, i això ha estat una afectació generalitzada a tot el sector i que encara estem patint i que no veiem al final. Comencem aquest repàs destacant la producció local, i és que fins a 4 títols d'autors del Pla de l'Estany han entrat al top 10 de vendes del 2022. A nivell d'adult, que és molt curiós, adult i una mica juvenil, han destacat 3 autors banyolins. Tenim el Distòcia de la Pilar Codony, que és el número 1, molt destacat, com a més top de la llibreria, de top de vendes. El segueix el de Something, com a llibre de més juvenil, que ha escrit el nostre autor banyolí, ja veterà, en Santa Eulàlia. I llavors tenim la sorpresa d'en Josep Massanes amb el Dels daus de 20, que fa una novel·la així una miqueta més de ciència-ficció, una mica amb jocs de rol, i que també ha tingut molt bona acollida, no? Ja sabem que els autors de la casa sempre tenen molt bona acollida. El de les Pesqueres de l'Estany també s'inclou dins aquests tops de venda. Sortim de la novel·la, però també s'inclou. També hi trobem un llibre ja habitual als llistats de la llibreria L'Altell, així com opcions que la llibreria recomana als lectors i lectores que la visiten. És molt curiós, és un fet que ja portem any rere any, des que ha sortit, que un top de vendes és El canto jo a la muntanya balla, que és aquest. I aquest, des que va sortir, que no para, i és un dels llibres més venuts, està dins els 10 llibres més venuts de la llibreria, justament. La llibretera de París també és un llibre que a nosaltres ens ha agradat moltíssim i que vam recomanar molt i que també entra dins aquesta llista. En aquesta llista també hi trobem Guilleries, de Ferran García, la novel·la I del cel van caure 3 pomes, de Nariner Abgarian, i el relat Ja estem morts, amor, de Xavier Aliaga, una obra amb gran força que va ser finalista al Premi Llibreter 2022. Pel que fa a la literatura pels més petits, durant aquest últim any hi ha hagut 2 clars preferits, els 2 últims àlbums il·lustrats de Meritxell Martí i Xavier Salomó. Sí que faig un canvi de registre. Hi ha una cosa que és molt interessant per petits, que ha sortit, que ha estat el llibre que més ha triomfat de tots. No te'n diré masses. De fet, no val la pena ni que et digui, perquè l'infantil és una mica un picoteig de tot, però sorprèn molt el que ha passat aquest any. El llibre més venut i amb diferència és Un regal de por i Un sopar de por.
són dels mateixos autors i els nens els hi ha, bueno, enamorat. Al darrere li han anat aquests llibres, llibres que porten pestanyes a dins, que es troben en una festa, al mig del bosc. Aquest El regal de por, que ja venia després d'un sopar de por, que havia tingut molt d'èxit, que justament era un sopar amb un casalot molt enllà, una mica tenebrós, i que anaven tot de monstres i animals, i personatges de contes que menjaven tots en coses molt concretes, de croquetes de l'àvia, menjava el llop, no? I així, i llavors peus de porc en diferents llits de palla, una miqueta fent una alegoria en els contes clàssics, no? I llavors aquest any ja s'esperava això, i la veritat és que ha trencat mollos aquí a la llibreria, i estem molt contents perquè aquesta parella, la Meritxell Martí i en Xavier Salomó, la veritat és que treballen molt bé, tarden molt a fer aquest tipus de llibres, però realment té una recompensa a mig dels petits lectors, bueno, terrible. En aquesta llista també hi trobaríem Un cas difícil, de Jaume Copons i Liliana Fortuny, un nou lliurament de l'exitosa sèrie d'Agus i els monstres. Tot i que tot just estem a principis d'any, des de la llibreria L'Altell ja s'estan preparant per rebre les propostes que protagonitzaran aquest Sant Jordi 2023. El 2023 surt molta cosa. De fet, ja ara han sortit unes traques molt importants, els premis també que s'estan esperant, els premis Sant Jordi, els premis que s'han anat anunciant fins ara. Ahir que es va donar el Premi Òmnium també, que és un llibre de Balsamora, que també és un llibre que el recuperarem ara i que és un molt bon escriptor, justament. Hi ha altres títols que surten amb força. La Marta Orriols ja ha sortit i és un llibre que ha sortit amb molta força. Com a així més per al gran públic tenim també, i que agrada moltíssim, que té molts seguidors, és en Xavier Bosch. També en Joan Jordi Miralles acaba de treure un títol molt important, que és El triomfador. Nosaltres el presentem aquí justament aquest mes de febrer, i és un llibre que se'n sentirà molt a parlar a premsa, justament, degut a que, bueno, ell va anar a la Masia i llavors denuncia tots uns fets que als anys 90 varen passar allà una miqueta. I amb aquestes que clar, van sortint molta cosa. Pensa que no sé pas com ens ho farem per Sant Jordi, de tant títol bo i de qualitat que hi haurà. Ja ara no donem l'abast nosaltres en sortir. Surt una Eva Piqué, també, que també és molt important, perquè no feia molt que no traia res. Surt amb una editorial molt important, justament, i això també fa que tingui una certa expectativa, perquè surt en Club Editor, que la seva editora és molt recta i molt rigorosa, per tant, pensem que serà ja un llibre que també destacarà. Per tant, surt molta cosa interessant en català, com en castellà, com en novel·la negra, com en assaig periodístic, de divulgació, tot. O sigui, ve molt carregat de molt bon títol i de molta qualitat. Com ens ho farem per vendre això? No ho sé, haurem de fer una tria. Entre les properes activitats obertes al públic que organitza L'Altell hi ha la proposta Explica'm un conte, amb Lourdes Masó. La trobada Parlem de contes filosòfics de Voltaire, amb la presència de Joan Lluís Lluís, o la presentació en viu i en directe del Triomfador, de Joan Jordi Miralles. Thank you.
Si us preocupa que els aliments es conservin durant més temps a la nevera, busqueu solucions a l'hora de conservar la temperatura del cafè quan us l'endueu d'excursió o a l'oficina, o us agradaria trobar recipients i silicones amb garantia per preparar les postres, entre altres necessitats. A Tupperware Banyoles us poden oferir una gran gamma de productes per a aquestes i altres situacions quotidianes a la vostra llar. La marca Tupperware és una de les més conegudes arreu del món en productes per la llar, i a Banyoles, Mariona Reig i Nan Cortés són consultors d'aquesta firma, convençuts per l'experiència personal dels avantatges dels seus productes. Jo fa molts i molts anys que conec Tupperware i que ho utilitzo a casa, i de fet és que jo quan era molt petita la meva mare ja era consultora de Tupperware, llavors quasi diguéssim que ho he mamat a casa meu, no? I veure tota la meva despensa, la despensa de casa dels meus pares amb aquests productes, doncs ja era habitual. I ja feia molt de temps que em picava la curiositat. I bé, la gent que coneixi Tupperware sap que és un tipus de negoci que és de venda directa. I un dia vaig decidir tirar-m'hi i dir, vinga, doncs va, vaig a vendre Tupperware, no? I així vaig començar, ara farà més o menys doncs, un any i mig que estic a Tupperware. La firma Tupperware va néixer fa més de 80 anys als Estats Units i des de llavors ha creat centenars de productes orientats a resoldre problemàtiques habituals que trobem a la cuina i a la llar, des de recipients que faciliten la conservació de productes frescos com les verdures, fins a draps, motlles per a rebosteria o peces aptes per al forn i al microones. L'història és bastant curiosa perquè era un senyor que es deia Earl Tupper. De fet, Tupperware ve del cognom d'aquest senyor. Aquest senyor era de la zona de Florida i el que veia és que la seva dona comprava molts productes i se li feien malbé molt ràpidament. I aquest home era enginyer i va començar a pensar a veure com podia solucionar aquesta problemàtica. I un dia se li va ocórrer que, esclar, per exemple, parlant o pensant amb la pintura, els pots de pintura, la tapa que tenen, doncs, clar, quan un cop està tapat la pintura no s'asseca, per tant, aguanta moltíssim temps. I va pensar, ostres, pensant en aquest pot de pintura, a veure com ho podia fer per arribar a poder conservar els productes de casa, no? I va treure el Tazón Maravilla, que és el primer producte que surt, que ara mateix aquí no n'hi ha cap, però per exemple aquest és un dels primers productes que també va sortir, i la tapa el que fa és sellar hermèticament. Aquesta empresa té més de 250 patents avui en dia i tots els seus productes són únics, no n'hi ha cap al mercat que s'assembli al que fa aquesta gent, a part del material que utilitzen i tot plegat, no? Que no té cap tipus de tòxic. Si et diuen que es pot utilitzar pel microones, aquell producte és 100% apte pel microones, no et menjaràs plàstic, ni es decolorarà, ni res per l'estil. La gamma de productes que té Tupperware és molt, molt, molt extensa i va des del simple producte per poder guardar o conservar o transportar un aliment fins a uns draps per poder netejar els vidres. També pots trobar, per exemple, les silicones de Tupperware que són d'altíssima qualitat i són aptes, per exemple, ara que s'ha posat tant de moda les air fryer, les fregidores aquestes d'aire, doncs són aptes per poder-les utilitzar dins els air fryers. O, per exemple, podem trobar doncs, uns termos per poder anar a la muntanya i que t'aguantin fins, dret a llei, s'hauria de dir unes 6 hores, però jo ho he provat i m'aguanten més de 24 hores, per exemple, una infusió calenta. Podem trobar tants tipus de productes com tantes problemàtiques podem trobar, i ja no només ens centrem en el tema de cuina, sinó que també es poden utilitzar per mil altres coses. Doncs, per exemple, hi ha unes caixetes que jo les utilitzo fins i tot, doncs, m'agrada molt cosir, doncs, per guardar totes les coses de costura, o per exemple per guardar-hi gomes del cabell, mil coses, o sigui, no només és per això, sinó que a casa, per exemple, tinc la casa plena de Tupperwares a diferents llocs. Vas al quarto de bany, obres el calaix i et trobes doncs, les cremes amb un Tupperware, les gomes del cabell amb un altre, els productes de les lentilles i tot plegat amb un altre. Vull dir que no només és centrar-nos en cuina, sinó que tenen infinitat d'usos.
Tupperware recull els seus productes en format de catàleg i a través de les vies de contacte dels consultors i consultores es pot aconseguir la solució que més s'adequa a les nostres necessitats. Tupperware funciona amb un catàleg, bàsicament, i amb diverses ofertes. Llavors, per poder comprar és molt senzill. Normalment doncs, hi ha un número de telèfon o un correu electrònic i pots contactar amb la teva consultora. Val? En aquest cas, doncs, jo aquí a Banyoles, com que tenim un negoci amb el meu marit, que a més ell també m'ajuda en tema de Tupperware, doncs, tenim un petit negoci i tenim aquest aparador dins el nostre negoci, que no té res a veure amb Tupperware, però podeu entrar a la botiga i consultar qualsevol cosa, tant en el meu marit com a mi, doncs sempre tenim catàlegs a disposició i a més doncs, assessorem, que això també és molt important. Dintre de Tupperware el que fem és assessorar quin és el producte que més t'encaixa per aquest problema o per solucionar alguna cosa que tinguis a casa que diguis, ostres, doncs, mira, se'm fa malbé la verdura molt ràpidament, què tinc? Doncs mira, tenim el Frigosmart i funciona d'aquesta manera i tot plegat. Llavors, a part de la venda, també s'assessora. També hi ha un altre vertent, que és el fet de poder entrar a dins a la companyia a ser consultor. Val? Llavors, jo, en aquest cas, amb el meu marit tenim un equip, ara mateix tenim més de 30 persones dins el nostre equip, per tota la península, no només aquí a Banyoles o a Catalunya, sinó que en tenim repartides fins i tot, tenim companyes de Madrid, de Màlaga, de Gran Canària, de Palma de Mallorca, i el que fem doncs, és oferir el nostre entorn. Llavors, una altra manera també d'aconseguir els productes és entrar com a consultor i tenir un descompte potent en el propi consum. Els productes de Tupperware han de superar uns estrictes controls de qualitat tant pel que fa a la certificació dels materials amb què es fabriquen com el seu funcionament. D'aquesta manera s'aconsegueixen peces que tenen una gran durabilitat. Tupperware té garantia de per vida. Sí que han sortit en el mercat moltíssims recipients que volen assemblar-se, però en aquest cas, com us he dit, Tupperware té més de 250 patents en els seus productes i és símbol de garantia. Quan un producte Tupperware ens arriba que no funciona del tot bé, automàticament es pot tornar a la fàbrica i ells te'n tornen un de nou. Això passa molt poques vegades perquè aquests productes, abans de sortir al mercat, abans d'arribar a la mà final, passa per un seguit de procediments de qualitat molt exhaustius i no són màquines, sinó que són persones que controlen que aquell producte que es posa a la venda sigui 100% fiable i que tingui tots els estàndards de qualitat que Tupperware et dona com a garantia. Llavors, és molt important entendre que molt sovint ens hem trobat que gent hi diu, ostres, una ampolla, aquestes ampolles ecològiques tenen un cert preu i hi ha molta gent que diu, ostres, és que esclar, aquesta ampolla és molt cara, sí, però aquesta ampolla ha passat uns controls de qualitat que d'altres ampolles, per exemple, no han passat. I a més, a part d'això, són uns productes que et duraran moltíssims anys. De fet, jo a casa meva tinc productes de la meva mare de fa 38 anys i estan perfectes i segueixen fent el seu ús i funcionen perfectament. Són productes que no tenen porositat, per tant, no quedaran mai tacats. Són productes que et donen una garantia, llavors, i et duraran tants anys que realment, si tu mires un producte que t'ha sortit molt econòmic però que la seva vida s'acabarà en menys d'un any, quan comproves aquests Tupperware que et duren molt més, realment el seu preu és super, super econòmic. Amb els Frigosmart, no? Que a la nevera doncs, jo he arribat a aguantar 9 setmanes, i perquè me les vaig cruspir, unes pastanagues aquí dins i estaven en perfecte estat, o unes maduixes que duren uns 20 dies. És anar trobant aquest tipus de productes que fan que el nostre menjar no es faci malbé tan ràpidament, duri més i, per tant, no tinguem tantes mermes a dins de la nostra cuina.
Com hem dit, la gamma de productes és molt gran i des de Tupperware Banyoles ens n'han volgut ensenyar i explicar uns quants perquè els puguem veure de primera mà. Us explicareu algun producte que tenim aquí ara mateix en aquest aparador que tenim muntat i, per exemple, aquest és un producte que no trobem en el catàleg, és la M-Press i potser és un dels productes més coneguts actuals de Tupperware. S'utilitza per fer sobretot croquetes i el que passa és que tenim més boquilles i és super senzill d'utilitzar i és molt pràctic a l'hora de fer les croquetes a casa o fins i tot, per exemple, aquesta boquilla per fer bastonets per poder posar per picar, tipus com els que donen en els restaurants italians. Després també aquí al cantó tenim la gerra microcook. És un dels meus productes preferits i a casa l'utilitzem moltíssim. I és una gerra que podem cuinar amb ella al microones. Val? Aguanta temperatures des de menys 25, per tant es pot congelar també amb el que hi hagi dins, de menys 25 fins a 200 graus. No és apte per forn, només per microones. I aquí podem fer des de desfer una mica la xocolata fins a fer una bolognesa per uns macarrons. De fet, avui al dinar el farem aquesta. Al cantó tenim el Supersonic, en aquest cas és el Supersonic més gran, l'Extra Chef, i fixeu-vos que ve amb diferents components, ve amb unes ganivetes que són fetes d'acer quirúrgic, tenim aquí un petit embut i tenim unes pales per poder fer algun tipus de, per exemple, una maionesa. Això està molt bé perquè és un producte que s'utilitza simplement estirant aquesta corda. Ara no anirà bé perquè tinc la seguretat posada a les ganivetes, però només s'utilitza amb aquesta corda. I aquest producte està molt bé, i sobretot ara que la llum està tan cara, perquè podem picar qualsevol tipus de producte sense utilitzar la llum. Al cantó també tenim doncs, el Frigosmart, que abans us l'he explicat, i aquest producte és molt bo i fixeu-vos que té tots aquests dibuixets de les fruites i verdures. Si no surt la que volem, podem llegir aquest QR i ens dirà exactament totes les fruites i verdures. Val? I fixeu-vos que a la tapa hi té aquesta vàlvula i té tres posicions. Doncs bé, cada fruita i verdura necessita una posició diferent i el que fa és com un efecte hivernacle perquè aquesta fruita o verdura que haguem posat aquí dins ens aguanti molt més de manera fresca. I bé, algun altre producte, per exemple, tenim l'Easy Speedy, que és sobretot per fer temes de rebosteria. I en aquest cas, per exemple, una curiositat, aquí pots muntar nata o un merengue en 20 segons. O sigui, és una passada, en un moment gires la manivela i en un moment ho tens fet. I ja, doncs, per acabar, si voleu, us puc ensenyar també aquestes ampolles que estan, bueno, és número 1 en ventes, i aquesta en concret, aquesta d'aquí, és l'única ampolla de tot el món que es pot posar al congelador sense cap mena de problema. Ja sabeu que les ampolles de plàstic, quan les remenem massa o si les reemplenem, no són aptes per al consum perquè desprenen partícules de plàstic. Aquesta, en aquest cas, fins i tot es pot posar al congelador perquè està feta d'un tipus de producte que no li passa absolutament res i que, per tant, pot anar congelada. Llavors, què aconseguim amb aquesta ampolla? Doncs aconseguim que l'emplenem aquí per posar al congelador, que ja ens ho ensenya la mateixa ampolla, i ens aguanta la beguda fresca, en aquest cas l'aigua, no es pot posar begudes carbonatades, ens aguanta doncs, bé, tot el que ens aguanta el glaçó a dins, ben fred, així que per anar a la platja és ideal. Des de Tupperware Banyoles valoren molt el producte que ofereixen, però també s'esforcen per assessorar correctament els usuaris i usuàries perquè trobin el producte que més encaixi amb les seves necessitats o manera de fer. Per això tenen múltiples maneres de contactar amb ells i conèixer els productes, tant de manera virtual com presencial. Nosaltres estem a les xarxes socials, tenim un compte a Instagram que es diu tupperware-banyoles i allà pengem bastantes novetats i teniu també el telèfon per poder contactar amb nosaltres, un correu electrònic o fins i tot contactar a través d'Instagram, d'aquest compte, i també tenim un compte a Facebook. Molt sovint també fem directes, fem alguna recepta i expliquem algun producte que hagi sortit nou, alguna novetat o alguna cosa que requereixi una mica més d'informació. Val? Això tant a Instagram com a Facebook ho anem compaginant i anem traient cosetes. A part, a Instagram també trobareu molts vídeos
on hi ha diferents receptes que hem anat fent amb tots els productes. A part de tot això, també estem a la botiga de Ciclosfera, que és l'altre nostre negoci, i allà també ens trobareu i podeu venir-nos a consultar el que faci falta o si voleu veure algun catàleg, també els tenim a disposició. No és només el fet de que jo sigui consultora d'aquesta marca, sinó que jo ho utilitzo a diari i sé exactament com s'utilitzen aquests productes i com poder assessorar els meus clients de dir, ostres, doncs mira, jo faig això, però tu, com que ho fas d'aquesta altra manera, potser et caldria aquest altre tipus de producte. Llavors, no és només el fet de vendre el producte, sinó també el fet de poder assessorar el que cadascú li anirà més bé a la seva llar.